Diuen que el fet important a la vida no és que caiguis, és com t'aixequis d'aquella caiguda. En la curta història del futbol femení a l'Europa, tot just 24 anys, hi va haver una caiguda, una pèrdua de categoria, que va servir per fer un pas enrere i dos endavant, plantant la llavor del reconegut equip català que és a dia d'avui. Parlem de la temporada 2012-2013. L'estiu del 12, l'Europa, després de 8 temporades seguides a la divisió de plata del futbol estatal, la Lliga Nacional, va baixar de categoria. Per la confecció de la plantilla de la nova temporada i sota la direcció esportiva de Jordi Vela, alma mater dels primers anys d'existència de l'equip femení, es va confiar les regnes a la banqueta a un jove i llavors desconegut Carlos Navas. Ell mateix ens ho explica. Súper agradecido en aquel momento a Jordi Vela que confiara en mí como responsable que era del Europa femenino, porque bueno, al final me ofrecía llevar una categoría preferente que yo aún no había tenido oportunidad de entrenar y bueno, pues confío en un entrenador de un perfil a lo mejor bajo para intentar devolver al equipo a nacional en un año, ¿no? Y bueno, pues fue una situación un poco extraña porque yo también acababa de descender ese año a segunda con el equipo femenino que dirigía y bueno, era un poco como, mira, un equipo que acaba de descender de categoría nacional a preferente con el objetivo de volver a subir y me lo tomé con unas ganas tremendas. En aquest mateix sentit, la jugadora Tania Macías, una de les dues porteres d'aquella temporada que va alternar a la defensa dels pals graciencs amb la seva companya Sandra Nòria, posa en valor el pes específic de la direcció esportiva de Jordi Vela. Crec que aquí doncs, l'Europa, el Jordi Vela va estar bastant intel·ligent, doncs va fitxar un equip tècnic totalment nou a l'entitat i va fer incorporacions de jugadores noves, però vam tornar 4 jugadores que ja tenien passat en el club i coneixíem l'entitat, no? I això doncs, crec que va ser un encert. Una de les jugadores destacades d'aquella temporada va ser Laia Sangorrin, coneguda per tothom futbolísticament com Sango. L'exdavantera escapulada retornava aquell estiu a la plantilla europeista amb el clar objectiu de recuperar la categoria. Jo també venia d'estar 2 temporades fora, però el que volíem era tornar a pujar i donar-li el lloc on havia d'estar el club. I crec que gràcies a tenir minuts tota la plantilla i de fer una família vam aconseguir l'objectiu molt més fàcil del que igual s'hagués pensat, perquè el futbol sempre és complicat. Aquella temporada no era una temporada qualsevol. Era la primera vegada en la història del femení escapulat que s'havia viscut un descens de categoria. Des de la seva creació, l'equip només havia aconseguit ascensos fins a la segona màxima categoria de l'Estat. Una experiència, doncs, que es vivia per primera vegada al club. Diría que no había descendido nunca de categoría nacional desde que se creó, entonces era ese el saber la responsabilidad que tenías. La presència de l'Europa en aquella preferent catalana el convertia, sens dubte, en el coco a batre. No obstant, les idees dins l'entitat escapulada eren clares, tal com ens comenten Tania Macías i Carlos Navas. Nosaltres, les 4 que vam tornar, teníem molt clar que volíem pujar l'any següent. Sí. Nosaltres ho teníem molt clar, el cos tècnic també i des del club. Doncs aquesta era la intenció. Al primer intent sabíem que no seria fàcil, igualment, vull dir, sabíem que no seria bufar i pompolles, però sí, volíem pujar a la primera i tornar a Nacional, tornar a la categoría que se había perdut. Bueno, es esa superioridad evidente que todo el mundo te da por hecho desde el inicio, ¿no? Un equipo que acaba de descender de categoría nacional y que es capaz de mantener prácticamente al 60, 70 o incluso te diría el 80% de la plantilla que ha descendido, pues bueno, eso te da esa manera de entender que realmente es el equipo principal que tiene que conseguir el ascenso. Va ser una temporada de golejades escandaloses, de les més grans de la història de l'entitat. 1-8 a la Roca, 15-1 a la Salle Premià, 8-3 al Bellavista, 9-0 al Sant Quirze... Però hi va haver una d'especial, un 0-6 a l'Espanyol C a la segona volta, com a revenja del primer partit de Lliga. Perquè sí, aquella va ser una temporada de campió, d'ascens, de golejades, però es va caure derrotat àmpliament en la jornada 1 a casa contra l'Espanyol per 1-4. La primera de les úniques 2 derrotes que es van patir aquell curs.
Vam començar perdent amb l'Espanyol a casa, per golejada a més, i clar, va ser una gerra d'aigua freda. Però en aquells moments nosaltres no vam dubtar de nosaltres mateixes, no vam dubtar des del club i els nostres tècnics tampoc vam dubtar de nosaltres, ni de la feina que ells estaven fent, ni de la feina que anaven a fer. Però jo no recordo un trajecte com molt tranquil, vull dir, és que vam treballar moltíssim. El passeig triomfal de l'Europa per aquella preferent va acabar amb el títol i l'ascens que retornava a la categoria perduda. Un ascens que, per celebrar-lo, es va haver d'esperar. Falta de 4 o 5 jornadas, que era cuando nos podíamos proclamar campeonas de liga y ascender, el rival no se presentó a jugar el partido y tuvimos que esperar una semana que la federación no diera el partido por ganado para así poder confirmar el ascenso. Amb aquell èxit va superar-se el primer dels 2 únics ascensos que ha tingut l'entitat en gairebé un quart de segle i va servir per establir les bases de futur tal com ens expliquen Laia Sangorrin i la mateixa Tània. Pujar i guanyar una lliga sempre és espectacular i crec que vam a més fer la base de l'equip per la següent temporada que a més vam estar lluitant per pujar fins, no sé si la 5ª darrera jornada, o sigui que va ser espectacular. Molts partits molt macos, amb moltes golejades i molts viatges, sí que això també ens encantava fer pinya allà, però em quedaria amb l'ascens, amb el dia de l'ascens al Nou Sardenya i celebrar-ho allà amb l'afició, tots junts. Crec que va ser la Núria, no?, que va portar uns amics seus que tenien una batucada i allò va ser una festa, no?, amb el campionat i clar, bueno, allò va ser una explosió d'alegria. El futbol femení a l'Europa ha tingut moltes històries, èxits, vivències de tot tipus, però possiblement la temporada 2012-2013 va marcar un abans i un després que va influir en l'actual present de les futbolistes del Club Esportiu Europa.